L'eina subtotals ens va molt bé quan tenim taules com aquesta, que tenim, per exemple, clients amb els noms barrejats, no estan ordenats, dates, mesos també barrejats, compres, població també barrejada, i ho volem agrupar, doncs ara volem saber la Maria Rius quantes compres ha fet i la quantitat total. La quantitat de compres, el total del que he comprat, de cada un dels clients que tinc aquí apuntats. Llavors, com es fa això? Primer de tot, que aquesta taula no la podem tenir així. Va bé tenir-la, ara la copiarem amb un full nou, i ha d'estar això a la primera línia. Per tant, creo un full nou i vaig cap aquí, copio aquesta taula, copia, aquí li dic enganxa, aquí mateix, o sigui, enganxo tal qual, amb fórmules i tot. Aquí tinc una fórmula que em reconeix el mes, ara ho farem una mica més gran. Aquí tinc la fórmula mes, que em reconeix el mes de la data. Llavors, aquí tinc una fórmula que em reconeix quin mes és el número 10, i el 12 i l'1, o sigui, cada mes em reconeix en funció del número, em reconeix el mes que hi ha. Llavors, això, ara per fer el subtotal, la primera norma, el primer pas, que és molt important, és ordenar la columna per on volem aplicar el subtotal. També primer hem de mirar, això ho adaptem, a veure que estigui tot a la mida, també hem de mirar que no hi hagi cap espai en blanc, ha de ser una taula compacta. Aquí, per exemple, ens faltaria una dada, això és una fórmula, l'arrosseguem, i ara tenim tota la taula. Per poder ordenar aquesta taula, el que és important és que la primera fila sigui les capçaleres i només que hi hagi un espai en blanc ja no m'ho reconeix. Si ara aquí li dic ordena i filtra, ordenació personalitzada, aquí no em reconeix el nom de la capçalera, de l'encapçalament de cada columna. Si aquí, ara jo li poso que això és una fórmula per posar alguna cosa, o podria posar número més o el que fos, ara ja, com que totes tenen encapçalament, puc anar aquí a ordena i filtra, ordenació personalitzada, i ara ja em surt. Per exemple, jo vull ordenar per client, li dic d'acord, i ara ja em queden ordenades per client, i això continua sent l'encapçalament, això no ho ha canviat, jo normalment ho pinto d'un color perquè es vegi més clar, i ara a partir d'aquí, quan ja tinc ordenada la columna amb la qual jo vull fer els meus càlculs, ja puc començar. Em situo, aquesta la podria amagar, que no em serveix, amaga, em situo a qualsevol cel·la de la taula i he de mirar que no hi hagi cap espai en blanc, no hi ha cap espai en blanc, i me'n vaig a dades i aquesta pestanya que posa esquema, clicar a dins que posa subtotal. Aquí, com vull ordenar? Doncs pel client, i vull que em sumi tot el total de la compra. Aquí, en aquest apartat d'aquí, han de ser dades que es puguin sumar. Clar, l'única dada que es pot sumar aquí és total compra. Per tant, jo només puc triar total compra. Si cliqués als altres em donaria error. Això d'aquí ho explicarem després, li dic d'acord. I ara m'ha ordenat en nivells d'esquema. Si clico aquí em diu el total, si clico aquí em diu cada client el que ha comprat, i si clico aquí em desglossa cada client per mesos i el total de cada client. A més, jo ara tinc aquí només el total, però li podria afegir més coses. Torno a clicar aquí subtotal i si substitueix, o sigui, ara puc afegir un criteri si això ho trec. Si clico aquí, prevaldrà el criteri que li poso ara. Per tant, si vull afegir un criteri, això ho trec. I ara vull que em faci el recompte de les compres que han fet. Li dic d'acord, i ara, a més, em diu que aquesta persona ha fet 8 compres, que aquesta persona n'ha fet 22, i si seleccionem, per veure si ho fa bé, doncs aquí recompta 8. Aquí també si selecciono tot el que ha comprat, recompta 22, o sigui, ho està fent bé. A més, aquí veiem que ha afegit un altre número, o sigui, ara hi ha 4 nivells d'esquema. Si clico l'1, continua posant
l'import total, el 2 per client, el 3 ja em fa el recompte i el total de cada client i el 4 em dona totes les dades. Ara per desfer això aniria aquí a subtotal i suprimeixo tot i em torna a quedar la taula com havíem fet al començament. Si jo volgués que ara, per exemple, em fes les dades al càlcul per mesos, doncs hauria de filtrar en aquesta, o sigui, hauria d'ordenar aquesta columna més. Clico aquí a Inici, ordena i filtra, ordenació personalitzada, i ara no vull que m'ordeni per client, sinó que m'ordeni per mes. Li dic d'acord, ara ho tenim agrupat per mesos i ja podria fer el subtotal. Me'n vaig a dades, subtotal, i aquí li dic que m'ordeni per mes i també vull saber el total de compra. Aquí només puc posar, aquí li dic suma, que em sumi, només puc posar dades que pugui sumar. Si poso suma, dades que pugui sumar. Si poso recompte, com que compta, doncs podria dir que em compti clients, que em compti mesos, poblacions, seria molt estrany, però es podria fer. Llavors aquí li poso suma, total compra, per mesos. Li dic d'acord, i m'està agrupant per mesos total de l'abril, total del desembre, total del febrer, etc.